Hola, soc el Daniel Galindo de l'empresa AudioCerver i el que m'agradaria ensenyar-vos avui és un sistema d'àudio bastant peculiar que hem muntat a una escola i que compleix una característica que ens demaneu molt, que és tot el que passa a l'escenari ha de poder-se sentir en l'espai on hi ha l'audiència, evidentment. Això no és fàcil d'aconseguir perquè, evidentment, no tenim actors, tenim nens i nenes petits, que no estan acostumats a parlar en públic i a més no tenim possibilitat de ficar massa microfonia en l'escenari. Aquí la solució que hem adoptat són dos micròfons de tipus llapis, com veieu, un aquí i un altre a l'altre extrem, de manera que aquests micròfons siguin capaços de captar tot el que passa a l'escenari i projectar-ho mitjançant els altaveus. Ara farem la prova, jo m'aproparé al mesclador, baixaré el meu micro de mà i pujaré els ambients. Com podeu comprovar, si jo em situo en l'àrea de captació, em sentiu mitjançant l'altaveu sense necessitat de cap altre micròfon. De fet, aquest micròfon el puc deixar perquè ara mateix no està fent res, és a dir, es capta tot mitjançant els micròfons d'ambient. Em puc moure per tot l'escenari sempre que estigui en l'àrea de captació, que és aquesta primera àrea, aquests primers metres d'aquí davant, em sentiran perfectament en tot l'espai de l'audiència. Ara farem una segona presa en la qual us ensenyaré en més detall com funciona l'equip de so que hem muntat en aquell rat.